Hola, com esteu? Iniciem avui un nou capítol a la història del molt personal que hem emès durant 2 anys des de Canal Taronja, des de totes les seves seus, des de Vic, des d'Igualada, des de Manresa, des de Solsona, des de l'Anoia, una mica tota la Catalunya central. I avui ho fem des d'un escenari nou. Ho farem des de la nova televisió de Sabadell i del Vallès. Emetíem aquest programa al circuit de TDI de les televisions digitals independents i ara doncs, continuarem fent-lo per totes les nostres televisions germanes, per les del grup Canal Taronja. Com comencem en un escenari nou, com us deia, el de la televisió Sabadell-Vallès, li hem volgut donar un aire diferent, però sempre mantenint el mateix esperit amb el que vam començar a fer el molt personal. Els que ens heu seguit durant aquests 2 anys ja ens coneixeu, ja sabeu quin és aquest esperit, però pels que no, doncs us ho vull explicar. El que nosaltres fem és apropar-nos a personatges públics, a gent que estem acostumats a veure als mitjans de comunicació, des de periodistes, comunicadors, actrius, actors, cantants, escriptors, esportistes, gent de tots els àmbits, de diferents disciplines, però ho fem d'una forma diferent, més íntima, més personal. Per això hem volgut canviar el nom del programa en aquesta nova etapa i de molt personal hem passat a dir-li íntim. Seguirem, però, com ho hem fet sempre, captant l'essència dels nostres convidats, la seva personalitat, buscant conèixer millor a la persona darrere del personatge públic, la seva forma de viure, d'entendre el món, de viure fora del seu entorn de feina. Volem conèixer la persona darrere del personatge, i tot d'una manera més íntima. I la veritat és que no podíem començar aquesta nova etapa amb millor convidat. És una persona que estic convençuda que la immensa majoria de vosaltres coneixeu, perquè és un habitual a molts mitjans de comunicació. I a part, sap de tot, sap de què parla i parla amb franquesa. Ell és en Lluís Foix. Nascut a Rocafort de Vallbona, un poblet de Lleida, ara fa 77 anys, en Lluís Foix ha fet un llarg camí que el va portar de donar de menjar al bestiar fins a dirigir l'avantguàrdia i a guanyar premis literaris com el Josep Pla. Des de ben petit porta impregnats els valors del sacrifici i l'esforç, herència de l'educació que li van donar els seus pares. Diu que ens falta civisme democràtic, més respecte per l'altre, treballar amb més responsabilitat i tenir més força moral per encarar la vida. Llicenciat en periodisme i dret, ha tingut una prolífica carrera basada sobretot en el món del periodisme. Va ser director de La Vanguardia, director adjunt i sotsdirector en diverses etapes des de 1982 fins al 2001. A més, en va dirigir la versió digital. També ha estat corresponsal a Londres i a Washington. Durant la seva carrera periodística, ha cobert moltes guerres, cimeres, eleccions i conflictes. Les seves cròniques, amb destí Catalunya, han vingut de la seva mà des de 84 països diferents. És especialista en política internacional i columnista habitual a La Vanguardia, El Punt Avui i El Mundo Deportivo. Té una visió global de multitud de temes que reflecteixen el seu blog, el Foix Blog. També participa en diverses tertúlies d'actualitat. El 2013 es va estrenar com a escriptor amb La Marinada sempre arriba. 3 anys després va guanyar el Premi Josep Pla amb aquella porta giratòria i el 2017 va sortir a les llibreries El que la terra m'ha donat. Ara, a una mirada anglesa, Foix deixa constància de la seva admiració pels anglesos, recreant les vivències de quan va ser corresponsal a Londres per a La Vanguardia durant més de 7 anys. També relata els viatges per tot el món, des de la capital d'un imperi en decadència, que encara marca arreu una manera de fer i de pensar molt singulars. Avui ens parlarà d'aquest últim llibre, de la seva concepció del món i de la seva trajectòria vital. Coneixerem el Lluís Foix més íntim. Doncs aquí ho podeu conèixer una mica, en 2 minutets, la figura i la trajectòria pública de Lluís Foix. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Lluís. Gràcies per convidar-me. I gràcies per ser el primer convidat a l'Íntim. Ah, molt bé, és un honor. En Lluís ara no podia evitar somriure's quan veia aquestes fotografies que hem vist en el vídeo, doncs amb aquestes posis de corresponsal a diferents llocs del món, sí, no, Lluís? Sí, sí, sí. Sí, bueno, és una figura que jo crec que ha canviat molt. El periodisme és el mateix de sempre i si les històries que s'expliquen i les coses que interessen al públic, al gran públic o al petit públic, són les mateixes, però les circumstàncies han canviat d'una manera radical, jo diria, no?
Entre altres perquè avui no hi ha la figura del corresponsal que va pel món sense preocupar-se massa del que ha d'escriure perquè escriu el que veu i sense que hi hagi aquesta idea de que a la redacció o a la central per al qual tu treballes saben tant o millor les coses que tu estàs veient. Que la immediatesa aquesta de la informació. Sí, i la immediatesa, i després com que la informació ha deixat de ser vertical i és horitzontal, o sigui, tothom té informació i tothom es comunica, i tothom es comunica a vegades sense que un sàpiga que hi hagi aquesta comunicació. Per tant, jo crec que ara és molt més exigent el periodisme, tant el periodisme aquest de donar voltes pel món com el periodisme local o el periodisme que fa política, perquè la informació és en temps real i alhora doncs, els fets se saben d'una manera universal a tot arreu. O sigui, tothom sap el que està passant en aquests moments. Si ara, doncs, diguéssim, a veure què està passant en aquests moments als Estats Units o a Sud-àfrica o a Badalona, doncs tothom hi té accés. Sí, no cal que estiguis a l'àrea de Badalona o a l'àrea de a l'àrea del Vallès, no? Si no, pots veure les coses doncs, des de qualsevol lloc del planeta, no? Això és molt nou. Clar. Precisament, en Lluís Foix està d'actualitat, ho dèiem en el vídeo, perquè acaba de presentar aquest llibre, Una mirada anglesa, que recorda aquesta època en què els corresponsals sí que eren persones, ell els defineix, inclús en el llibre, com l'aristocràcia del periodisme, no? Perquè era una mica la persona que tenia el privilegi de saber el que passava en el lloc dels fets molt abans que ningú ho sabés, no? Efectivament. I sobretot perquè no hi havia a les redaccions, no hi havia la informació que ara hi ha, no? I el corresponsal era la veu del diari. I jo recordo doncs, que a La Vanguardia, per exemple, el 1974, crec que és que quan va dimitir el Nixon, hi havia de corresponsal a Nova York Ángel Zúñiga, i que deia fins al dia mateix que va dimitir que no dimitiria. I jo estava a la redacció, el Santiago Nadal, el Carlos Nadal, totes les persones que estaven allà, l'Horacio Sánchez Guerrero, dic que dimitirà. No, no, si el corresponsal diu que no, és que no. O sigui, l'autoritat era màxima. Clar. Després això no és així, perquè si les agències et diuen, i molts punts de vista i altres fonts et diuen que les coses van per un altre camí, doncs més aviat doncs que ho reconsideris, no? Però llavors això no era així. El corresponsal, primer, que tenia molta autonomia, després tenia una gran capacitat per poder escollir les coses que escrivia, les enviava i es publicaven gairebé sempre totes, no? Bé, no sé que hi hagués un excés de publicitat, i aleshores no els hi preocupava que saltés un bocí de crònica per ficar-hi un anunci, no? Però això era... I després tenia, sobretot, jo crec que el gran luxe és que tenies temps. Temps per veure les coses. Hi havia un espai, que és l'espai del dia, normalment de la mitja tarda o al capvespre, que escrivies. I llavors l'escriure, doncs això sí que eren un parell o tres d'hores, escrivies la crònica, màquina d'escriure, sí, màquina d'escriure, i jo la donava a un senyor que me la picava, que es deia, no? Un teletipista, llavors me la picava i llavors l'enviava al diari i m'oblidava, no, ni em preocupava ni del títol, ni de la foto, res, enviaves la crònica. Llavors això et donava molt de temps, no? Et donava molt de temps, i sobretot en una ciutat com Londres, en què té tant atractiu des de tots els punts de vista cultural, polític, artístic, paisatgístic, sortir fora de Londres doncs és un privilegi perquè hi ha moltes coses. I després és una ciutat que té una història molt, molt rica en personatges molt contradictoris, també. O sigui, no és que siguin els anglesos, no és que jo els admiri d'aquella manera, sinó que soc molt crític amb els anglesos, però el que sí els admiro és la capacitat que tenen per poder imposar els seus criteris d'una manera subtil i d'una manera elegant, sense cridar i sense pretendre que són superiors, però al mateix temps et diuen que ho són. Sí.
Es fan veure superiors, però ho fan d'una manera subtil. Exacte, exacte. No, a vegades, no sé qui ho deia, que tenen un complex de superioritat que almenys des d'una polsada, d'un inch, no? que és la més molesta dels governs, sí. Perquè si algú és molt alt, té, mereix tres pams més que tu, doncs ja està. Però si ho és, mereix una mica més que tu, això és el que ja crec que els anglesos van pel món en aquest sentit, el sentit superioritat que els hi dona la llengua, que els hi dona doncs, el seu passat i la seva manera de dominar el món, perquè pensa que quan al segle XIX van a la Índia tindria en aquella època 300 milions d'habitants, no? O sigui, fan la colonització de la Índia, i hi havia en el moment àlgid, quan fan emperadriu a la reina Victòria, hi havia 4.000 britànics a l'Índia, només. I eren 300 milions, o sigui... 4.000 britànics, 300 milions a la Índia i es fan els propietaris d'allò, això ho dic, sí, exacte, exacte. Sí. I a més imposen les seves lleis fins al punt que avui la Índia es diu, això és molt discutible, no? Que és la democràcia més nombrosa del món, perquè és el país democràtic amb més habitants, o amb més gent que vota, o amb més... són 1.200 milions, crec que són, no? Bé, i els anglesos han tingut aquesta manera de fer les coses. I el viure en una ciutat et dona... t'hi acabes identificant amb la ciutat, no? L'anglès té una manera... L'anglès és viatger, per exemple, és curiós, en ciència sempre estan molt... saben de tu tot el que volen, no et diuen mai res, parlo del barri, sí, jo vivia, sinó que sabien perfectament qui era tothom, qui, quan sortia, quan pujava, hi havia els bobis que passejaven per allà de tant en quant, algun dia, o sigui, però en canvi no hi havia una interrelació fluida, en el sentit que deies bon dia o bona tarda, i passi bé, no? Però sabies que estaves en un món... Tenies a tothom controlat. Sí, i ells et controlaven a tu també, no? O sigui, no... En Lluís Foix, ja ho veieu per les seves paraules, és un gran admirador d'Anglaterra, de Londres, tot i que també es desprèn tota l'estona en aquest llibre una mirada crítica. De fet, al llarg del llibre defineix Anglaterra com una societat que combina la perfecció, l'antiguitat, fins i tot amb un punt de medievalisme, però també la modernitat. O sigui, combina aquesta... és difícil combinar la part medieval amb la modernitat. Sí, per exemple, si agafem la monarquia, la monarquia és del més atrotinat que hi ha, en el sentit que és molt superficial, la monarquia, sí. No? Vull dir, veiem, sobretot, que és una, doncs, la mateixa escenificació, els gestos, els actes on va la reina o la família real... Doncs això no té res a veure amb la vida d'avui. En canvi, els anglesos, això no només els hi agrada, sinó que difícilment trobes un anglès que no sigui monàrquic, no? Com pot ser aquesta diferència? Això és una cosa que molta gent... Sí, difícil. Ara s'ha posat de moda amb la sèrie aquesta de Crown, que sí. Fan, no? Que la gent s'ha aficionat a veure aquesta vida dels anglesos, però és veritat que aquesta diferència de l'estima que té per la monarquia britànica... doncs tots els britànics no té res a veure amb la resta de països del món, ja no comparem ara amb Espanya tal com estan les coses, sí. Però és curiós, no, això? És curiós perquè els hi ha anat bé, o sigui, ara mateix una reina que està regnant, que és la reina des del 52 fins... ara farà 70 anys, els que faci, o sigui, 20-50, sí, 70 anys farà que reina, si arriba l'any que ve, que suposo que sí que arribarà, el que no sé si arribarà és el seu marit, sí. No? Però... I després la monarquia, sobretot, és estabilitat, la monarquia no és partidària, tot i que l'establishment, o sigui, les elites angleses han convingut que la monarquia era el millor que els hi podia anar, perquè no és una monarquia amb caràcter executiu, sinó que és una monarquia institucional. El dia que hi ha eleccions, doncs a qualsevol, en molts altres països, entre ells el nostre, hi ha eleccions i després s'obre un llarg procés que pot durar setmanes i a vegades mesos fins que es forma el govern. En canvi, allà, el dia que hi ha eleccions, al vespre surt el que ha perdut, que
que es diu concedit la derrota, o concedit la, truca el que ha guanyat surt i ha guanyat, i llavors hi ha un cotxe que va, es veu com surt de Downing Street, se'n va cap a Buckingham Palace, diu a la reina que ha guanyat les eleccions, i llavors torna i diu, doncs miri, si ha guanyat les eleccions, no es formi govern. Torna i diu, i formarà govern. I el dia següent ja hi ha uns camions de mudances que han canviat tots els que hi havia abans, i aquell mateix dia s'han emportat les coses. I fan un canvi ràpid. Un canvi ràpid, i el dia següent ja es comença a governar, o sigui, nomenaments, i fer discursos polítics, i la vida com si no hagués passat també res. Tot amb molta elegància britànica. Sí, no elegància, home, a veure, la política no és neta enlloc, ja. Hi ha les ganivetades, o sigui, això de la Càmera dels Comuns, que està molt, molt idealitzat, no? I aleshores aquí quan veiem que els parlaments, doncs, que la gent crida o que la gent es comporta a Anglaterra, abans de que entrés la ràdio i la televisió, quan jo era allà encara no hi entrava. Va entrar la ràdio, però la televisió encara no. Però la Càmera dels Comuns era, o és, encara avui, el millor teatre de Londres, quan hi ha hagut tot el tema del famós speaker, de l'order, això era part de, no diré de la comèdia, però de la manera de fer dels anglesos, que hi ha molt de superficial, hi ha molts interessos, i després una de les conclusions que arribo, que és discutible naturalment, és que Anglaterra està portada per unes elites molt, molt petites. També a l'esquerra, eh? Aquestes potser són elites més intel·lectuals, però són gent que han passat per la universitat, gent que parlen bé, sobretot, perquè el seu gran instrument és que tenen la llengua com un instrument de força sense pretendre-ho. I ells saben distingir a qualsevol estranger que apareixi per allà d'on és, de la manera que parla anglès. O sigui, un francès que parla anglès se li nota d'aquest francès, no? Un alemany, no? Un rus. I fins i tot, per exemple, els catalans els distingeixen. Això els que s'hi dediquen, no? La veritat. Sí. Fan, aquest és espanyol i aquest és català, o aquest és italià. Els italians se'ls nota molt que són italians, no? I ells, com que tenen aquesta seguretat de que no necessiten aprendre idiomes estrangers, perquè la llengua franca, de la mateixa manera que el llatí, el segle XIII i XII i XIV era la llengua franca per tot el món occidental, per Europa sobretot, doncs ells doncs, no necessiten o no volen aprendre idiomes perquè pensen que el que no parla anglès doncs, és el seu problema. Eh? O sigui, tenen aquest sentit de superioritat que deia abans, que els fa a vegades una mica postissos o una mica falsos, no? Home, això lliga molt bé amb aquest comentari que ens feies, que m'ha frapat, perquè realment, si ho penses, segurament és així, no? Diu en Lluís Foix, la Cambra dels Comuns és el major teatre de Londres. Sí. I això em fa pensar una mica, llegint el llibre, que us el recomano molt perquè és molt interessant, doncs que al llarg d'una mirada anglesa, en Lluís Foix fa un recorregut per la història política britànica de coses que ell va viure en primera persona com a corresponsal, com aquesta èlit del periodisme aleshores, no? Que era des del naixement del partit dels Tories, passant pel mandat de Margaret Thatcher, que això sé que és una cosa que et va marcar força, perquè diu en Lluís Foix que va revolucionar el paradigma polític i al final desemboca amb el naixement de la idea del Brexit. De tot això, en quin moment històric que vas viure et quedaries, Lluís? No, el moment històric... A veure, primer hi ha una cosa que jo crec que és important saber-ho, els que ens dediquem al periodisme, que les coses que veiem, que escrivim sobre el que passa, vistes en perspectiva, doncs perden tota la seva... perden molta... O sigui, que l'esborrany que un fa quan comença a escriure o a parlar del que passa avui, vist en perspectiva, doncs canvia totalment. Clar. Per exemple, jo vaig cobrir, perquè després hi vaig anar als Estats Units, el Reagan i el Thatcher. I recordo, i està a la hemeroteca del diari, es pot trobar, que el dia que guanya Thatcher, qui era el que m'hi fixava més? Que era la primera dona
que arribava de Downing Street i que era una persona amb molta autoritat i que a més s'enfrontaria als sindicats i que era filla d'una droguera d'un barri de Londres. No? I llavors amb això, però és que era molt més que això. O sigui, allí s'estava començant una revolució conservadora que encara dura avui. Mm. O sigui, el trumpisme i el brexiteers i els partidaris del Brexit no són sinó una continuació d'una idea de la política en la qual molt pocs han d'administrar el que correspon a molts. En el sentit de que es pot crear molta riquesa, de fet, en aquests 40 anys s'ha creat molta riquesa en el món occidental, però també és veritat que la riquesa no s'ha repartit de forma equitativa. No? Clar, quan Thatcher, jo recordo que estava a la Cambra dels Comuns el dia que ella és elegida líder del Partit Conservador davant Edward Heath, que estava allà, i, bueno, que era l'ex-primer ministre, i ella va fer un discurs que va invocar doncs, el bé a Sant Francesc i no sé què, dels pobres, no sé, però allí el que hi havia i que ningú sabia i ningú detectava que allò era el començament d'un cicle llarguíssim que s'ha arrossegat fins avui i que era europeista, per exemple, però alhora a la primera cimera o a la segona cimera que va a Europa se sent aquella veu: I want my money back. Vull que em tornin els diners, perquè Anglaterra era contribuïdora neta a la Unió Europea. I la Unió Europea, que ha tingut sempre una tendència a voler tenir a Gran Bretanya dintre de la Unió, i s'ha vist amb tot el tema del Brexit, fins a totes les negociacions del Brexit, que a veure si s'arribava a una solució, els anglesos finalment van dir: escolti, nosaltres ho farem millor. Ho farem millor i ens administrarem millor. I després, això ho dic perquè el periodista a vegades es pensa: escolta, ja està dit tot. No està dit tot, perquè jo recordo, em sembla que ho he escrit en aquest llibre, o si no ho he escrit en algun altre lloc, una vegada estant en Manolignetxe, allà entre Iran i Iraq, en aquella guerra que van morir un milió de persones, que allò era una catàstrofe, no? I estava amb el Manu allà i vaig dir: escolta, Manu, jo no aguanto això, perquè, escolta, això és un desastre. I jo, escolta, oi, Lluís, tu escrivi el que veus, que la història ja dirà el que ha passat. I a vegades, aquests dies, hem vist els 40 anys del 23F, que jo crec més que commemorar el Tejero és una commemoració de la victòria de la democràcia sobre un intent de tornar a una dictadura. No? Vist des d'ara, quantes interpretacions hi ha hagut, quants matisos, quants clars i obscurs amb aquest quadre, i encara no ho sabem tot, encara que resulta que hi ha una quantitat de papers sense desqualificar que segurament donaran més llum a tot el que va passar. Una de les coses més fascinants del periodisme és que ets un impressionista, vas allà i pot quedar molt bonic, clar. Certament queda molt bonic els impressionistes, i a casa nostra en tenim molts d'impressionistes. Mira, un quadre de Mir, que bonic, tal, no sé, el Renoir de França, tal. Però després la realitat és una altra, és l'hiperrealista que t'explica els detalls mínims i llavors veus una altra cosa. No? Lligat amb això que expliques, Lluís, m'has fet pensar també en una frase que sí que dius en el llibre, que és que la societat anglesa, i ara ja amb aquesta globalització de la informació que comentaves en començar, doncs ja no només l'anglesa, totes, no estan tan pendents de la realitat, sinó de la realitat publicada. No? Sí, evidentment. I de les lluites que hi ha arreu del món, i també a Anglaterra, d'imposar ara se'n diu un relat, no? Sí. Un relat, un discurs. Aleshores dius: imposaré un discurs, i la lluita, les guerres del futur no seran guerres que entrin tancs, que dèiem, que entraran tancs, sí, per la Diagonal. No, jo crec que això no es produirà, espero, vamos, no crec que no es produirà, perquè les guerres seran d'una altra manera. Les guerres seran, doncs, per les guerres, qui guanya el relat, qui té raó o qui no té raó. I aleshores aquí ve el perill que tenim d'una manera molt,
molt inquietant, que és el perill si aquest relat es construeix amb veritats, amb mitges veritats o amb falsedats o amb mentides. I aquesta és la lluita que hi ha en el món és aquesta, o sigui, ho hem vist a les eleccions dels Estats Units, ho hem vist amb el Brexit deia unes coses, deien unes coses des del Boris Johnson, el Nigel Farage i tots els, el Joseph Rees-Mogg, deien unes coses que no eren veritat, i, com per exemple, si sortim d'Europa, hi haurà 35.000 milions de lliures esterlines que ara enviem a Europa que després tornaran i aniran a la sanitat britànica. Qui no ho compra, això? Però és que no era veritat. I el dia següent li pregunten al Farage i diu, escolti, però vostè ha guanyat, sí, el referèndum s'ha guanyat el 2016, és cert, però han dit moltes mentides. Diu, sí, però allò, hem guanyat. Sí, hem guanyat. No, això ho va dir el Trump. Sí. Però ells van dir, no, però han estat uns errors. Clar, això té molta importància per la fabricació d'aquest relat, de qui té raó o no qui té raó, o qui no té raó, no? I en aquest sentit jo crec que els anglesos, doncs, aquestes minories que són les que han portat el país des de sempre, doncs han imposat un discurs que està basat en coses que no són certes. Diu, ens anirà millor, ja ho veurem, però tampoc ho sabien. I què hi havia aquí? Doncs ja hi havia el que jo penso que és el supremacisme que ha sortit als Estats Units, ha sortit a Anglaterra, i sempre hi és en totes les societats. Les societats sempre hi ha alguna classe de la societat, alguna classe social, que creu que té el dret de governar o de controlar o de dominar una societat. També amb democràcia, i es fa doncs, amb els instruments que es tenen a l'abast, amb campanyes publicitàries, amb molts diners, si algú que ens està veient doncs, té oportunitat de llegir les memòries del Barack Obama, que són fantàstiques en el sentit de com un negre, mig negre, però que era negre, doncs arriba president dels Estats Units amb tots amb tots els reparos i amb totes les crítiques, jo recordo amb que... Amb tot l'establiment, sí, no? Sí, jo recordo que aquella vegada, que jo vaig cobrir les eleccions del 2008, que són les que va guanyar Obama, donant un passeig per tot el país, des de San Diego fins a Washington, durant 2 mesos i mig. I recordo que vaig entrevistar a Texas, vaig entrevistar un senyor que estava, era un funcionari, amb una comissaria de policia per entrevistar i aleshores que havia estat a Barcelona va dir, com a soldat de la Sexta Flota i tenia un gran record i alguns, jo també, quan era jove, petit, jove, també el recordo i em va dir una cosa que em va, no he oblidat mai, diu, no oblidi, senyor, que la Casa Blanca es diu Blanca per alguna cosa. Que no votaria pas a Barack Obama. Però Barack Obama va guanyar, per què? Perquè va guanyar amb un eslògan sí. Que li van dir, Yes, we can. Yes, we can. Que és el Podem d'ara, d'alguna manera Podem. Sí. I això, d'alguna manera, jo crec que s'ha de revisar, perquè podem fer moltes coses, però no totes. En el sentit de que, per exemple, avui no es pot trepitjar d'una manera impune doncs, la dignitat dels altres, no? Si això surt, no només la dignitat, sinó no pots entrar en els drets individuals de les persones i malmet i fer-los malbé, dir per què? Perquè jo sóc més important, perquè sóc més intel·ligent, perquè sóc més ric, perquè sóc el que sigui, no? Això jo crec que el món d'avui, amb totes les dificultats que tenim tots plegats, amb tot, i amb les malalties, i amb les pandèmies, això, jo crec que sí que hi ha un respecte molt més profund i molt més exigent cap als altres, no? O sigui, perquè el segle aquest jo crec que serà el segle de l'altre. Lluís, ara que dius això de la pandèmia i el segle de l'altre, com estàs vivint tota aquesta època de coronavirus? Oh, francament, amb molta... A veure, no diré resignació, sinó amb molta...
amb molta, com tothom, diria, amb molta exigència personal. O sigui, a veure, sobretot el primer confinament, estar 2 mesos i mig, o gairebé 3 mesos a casa, només anant a la farmàcia i al supermercat, doncs això era molt dur, no? T'hi anaves habituant, però això era molt dur. Jo el que més he trobat a faltar, per exemple, l'any passat, no només el no poder veure la família, els amics, els companys, etc, etc, no poder-los veure presencialment, cosa que sí, ens veiem i ens comunicaven d'una manera constant. Però jo el que he trobat a faltar, bàsicament, és no poder veure l'esclat de la primavera. Per exemple, jo tinc una, com ho explicava aquí en la presentació que he fet, jo vinc del món rural, sí. I a més, no només hi vinc perquè he fugit d'allà, no, hi vinc perquè hi torno constantment, o sigui, mai he deixat d'anar i mai he deixat de pensar-hi quan he estat fora, no? I el no poder veure, doncs, com explotava la primavera l'any passat, i estar a casa, donant voltes per a casa, i llegint, escoltant música, i parlant amb qui sigui, això sí que per mi ha estat molt, molt difícil. I aquest any, home, hi ha més possibilitats perquè et pots... hi ha hagut moments en els quals doncs, les restriccions han estat més suaus. Més suaus, i llavors he pogut anar alguna vegada al poble, però clar, jo el que m'agrada des de fa temps, doncs els dissabtes els dedico a la terra, no al camp, a la terra. La terra què vol dir? Doncs podar un arbre, podar un ametller, veure com els sembrats com estan en aquests moments, com brostaran ara les vinyes, les flors dels ametllers o dels arbres fruiters, com les tonalitats de la terra doncs, van canviant d'una manera cíclica i, a més, matemàtica, sense amb més o menys variacions, però sempre és el mateix, no? Vull dir, el cicle. Això és el que he trobat molt a faltar, perquè, clar, estar en contacte, doncs, amb dintre de casa, doncs, el barri i poca cosa més. I després, home, jo crec que el anar amb la mascareta, que és necessari, evidentment, però fa que moltes vegades la gent no els coneguis, no? Sí, això és cert, això és cert. Mira, si em permets, Lluís, faig un petit incís, perquè volia introduir en aquesta entrevista, perquè com sabeu, doncs Íntim el que vol és acostar-se a la persona darrere del personatge públic, no? I m'ha semblat preciosa aquesta expressió de he trobat a faltar la família, els amics, el contacte social, però sobretot l'esclat de la primavera. I és que recordem que Lluís Foix va néixer a Rocafort de Vallbona, a la Vall del Corb, a l'Alt Urgell, a Lleida, no? I allà doncs, va passar uns quants anys de la seva vida sabent el que era la vida rural real, no? Perquè he llegit en algun lloc, que no sé si és ben bé cert o és llegenda, doncs que el teu pare et feia dormir a l'estable fins a les 3 del matí perquè et deies que t'has d'aixecar a donar la pastura als animals i si no, no t'aixeques, sí, sí. No? Bueno, jo i el meu germà, els dos dormíem els dos. Allà a la pallissa, que anem, sí. No, era una manera d'educar que avui dia potser no seria així, però el pare, i a més, ell tenia una campaneta que del llit havia fet un forat i la campaneta sonava baix i quan s'havia d'anar... O sigui, directament des del llit ell ja feia sonar i a l'estable no els aixecava. No ho feia perquè fos un... perquè per un tema de que no es volia esforçar, no, sinó dir... Que sapigueu clar, el que és això, no? Sapigueu el que és la vida, no? I després jo vaig fer, jo vaig tenir, jo he tingut molta sort a la vida, francament, vull dir, sort. No hi he demanat tant, la veritat és aquesta. Però jo vaig tenir un bon mestre, que anava a un poble veí, que és Maldà, i anava cada dia en bicicleta, que eren 7 i 7 quilòmetres, a l'hivern ens quedàvem amb una casa allà. I aleshores, quan es va acabar això, doncs jo vaig fer de pagès durant 2 anys, no? I clar, d'això en tinc un record molt entranyable. Sí, que dius que gana no em passàveu, però fred molt. Fred em passava, i gana no em passàvem perquè menjàvem molt perquè pa. Perquè teniu els productes no, del camp. No, i menjàvem molt pa. Pa amb oli, i pa amb oli, i fesols, i carn els diumenges. I llet... La festa gran. Sí, bé, llet no gaire. O sigui, a veure, gana no em passava gana, no? Però a vegades algú m'ha dit, algun polític d'aquí m'ha dit perquè tu ets molt internacionalista, perquè tal, no sé què, no sé quants,
Dic, mira, dic, no ho sé, jo no sé si sóc internacional, que sóc, però mira, jo m'estimo molt la meva terra, potser tant com tu. I llavors, per què? Dic, mira, perquè l'he llaurat, i he llaurat la terra amb una mula, anar darrere, un sol, un altre sol, al matí, a la tarda, el dia següent. I bueno, potser també va ser perquè allò veies que no, hi havia, no era un horitzó, no era un horitzó molt, diguem-ne, hi havia les grans sequeres dels anys 50. Glaçades, també. Les glaçades, la glaçada del 56, que va fer fora de la pagesia milers i milers de catalans, a part els que venien d'altres indrets de la península i d'Espanya, venien aquí, clar, hi havia necessitat de poder viure amb una certa dignitat, si més no, amb uns certs ingressos, no? I aleshores, doncs, jo tenia 15 o 16 anys i és el que, això et queda molt, et marca molt, et marca, altres li marcaran altres coses, igualment interessants, no? Però a mi això m'ha marcat i, clar, després he fet molt muntanyisme, i quan vas en avió, doncs, bueno, això és això, això és allò, perquè tens una idea, doncs, almenys jo, doncs, que la terra és una cosa important en la vida de les persones. No? Jo no sé si m'equivoco, Lluís, corregeix-me si és així, però crec que també t'ha marcat molt la manera de ser del teu pare, perquè en algun moment de la teva biografia he esbrinat, he llegit, que una cosa molt bonica, que a més, si m'ho permets, aprofito per dedicar-li també al meu pare, perquè sempre li dic que dius, el meu pare no era un home que tingués molts estudis, però era molt intel·ligent perquè ell sabia el que passava al seu entorn, llegia la premsa, s'assabentava i no se li escapaven les coses. I això és una mica aquesta curiositat que penso que ha marcat també la teva vida, que t'ha fet que qualsevol cosa la emmarquessis en el seu context, sí. No? Jo et dic que el pare era una persona no molt llegida, llibres no havia llegit gaire, llegia el diari, però sempre dic que era una persona, jo crec, extraordinàriament culta. I per mi la cultura, i em sembla que és una frase que diu el Pla, perquè aquí tot diem, sempre que trobem una frase interessant diem que l'ha dit el Pla, però jo crec que aquesta l'ha dit, que la cultura és posar les coses al seu lloc. Tenir un univers en el qual res queda fora d'aquest univers. Ja sigui l'arribada a la Lluna, com sigui un accident que hi ha hagut a la carretera o ja sigui una tempesta que ha causat estralls a la natura. Tot ho posava en aquest univers i tenia un ordre mental i un ordre vital que també el feia molt comprensible. O sigui, perquè dius, ah, bueno, això ja ha passat, o sigui, això... I les coses les relativitzava. Jo recordo que vam anar junts a la manifestació de l'any 77 aquí, que hi havia molta gent, un milió de persones, et deien. I vam anar amb el pare, amb el germà i el pare, estàvem allà pel Passeig de Gràcia, i el pare diu, això aquí això abans ja passava, perquè ell, o sigui, que hi havia aquestes concentracions. No, però en el sentit de que educar-se també en la cultura de l'esforç i en la cultura de l'estalvi. És a dir, no gastis mai res que no tinguis. Jo crec que era una teoria equivocada aquesta, com és vostra, perquè si no els bancs què farien, no? Clar. Però, mira, no, tu no compris... mira, tenim 300 pessetes per acabar el mes i d'aquí no ens movem. No anirem al banc, perquè a mi no ens l'haurien donat, però la cultura, aquesta cultura de l'esforç, després que un l'ha administrat com ha pogut, tampoc és que ho hagi sigut... Home, administrar-te t'has administrat bé, perquè mira, en Lluís Foix, ho ha dit ell, amb 16 anys agafa una maleta petitona, 600 pessetes d'aleshores, arriba a Barcelona i mireu-lo. Sí, sí. Sí. O sigui, l'administració de la teva vida l'has fet meravellosament. No, no, però eren temps també molt més... Diferents. No diré que més interessants, però eren temps diferents. O sigui, a veure, la meva generació, que és la primera generació, no, la teva tampoc, perquè és molt més, moltíssim més jove, no? Però la meva generació és la primera generació a moltes generacions que no han fet guerres.
els pares, els avis, els avis, tots van fer la guerra de Cuba, la guerra de Filipines, la guerra d'Àfrica, les guerres carlines, i en canvi nosaltres doncs, naixem en plena dictadura, però hi havia aquesta idea de doncs, hem de sortir doncs, d'aquesta misèria física, econòmica i moral que hi havia en aquella època, n'hem de sortir. I molta gent, la majoria, vam sortir, un fent una cosa, els altres fent una altra, i això, doncs, jo crec que les generacions d'ara doncs, ho tenen en aquest sentit més difícil, però no impossible, tampoc, no? En el sentit de dir, és cert que ara hi ha un 40% d'atur entre els joves, segons diuen les estadístiques, la qual és cert que veiem que els joves estan vivint moments de desesperació, perquè no una de les aspiracions era poder-te comprar un pis, no? I avui un jove doncs, potser ho té més complicat, no? Després segur, ja... segur, té sí, més complicat. Sí, però també hi ha una teoria, que a Amèrica, quan vaig estar als Estats Units també, que normalment els joves sempre doncs, viuen dels estalvis dels seus pares, no? I el patrimoni que deixen els seus pares, després van creixent. O sigui, a mi el que em fa por d'aquesta societat que tenim avui, que no es creï una massa de persones que estigui molt allunyada d'una petita massa, d'una elit que ho domina tot i que els obrers industrials del segle XIX i el segle XX que van fer la industrialització de Catalunya, per exemple, doncs que no siguin ara els becaris o els nois joves o les noies joves que amb 1.000 euros al mes o 1.200 euros al mes hagin de viure una vida molt, molt difícil. En el nostre cas, sobretot a partir dels anys 60, doncs hi va haver molt més nivell adquisitiu. Jo recordo quan vaig anar a Londres, doncs vam fer un contracte, perquè normalment un a la vida se'n surt perquè no troben a ningú. Quan es necessita algú, no el troben a ningú adequat, i si tu estàs allà, dius, tu vols fer això? Sí, doncs mira. Em van fer un contracte per 6 mesos de corresponsal a Londres, revisable al cap de 6 mesos, i em van donar 70.000 pessetes per despeses cada mes, no? Bueno, per despeses, per sou complementari, diguem-ne, no? Part de redactor. Bueno, amb això jo estava a la mar de... Després ja no es va revisar mai més perquè et quedes ja... I les coses després també, jo estava a Argentina doncs, fent la guerra de les Malvines, diu, vine perquè aquí hi haurà un canvi de director i tal, i tu no sé què, no sé quants. Dic, no, que jo estic bé, no, que vinguis. I aquí vaig venir, llavors, bueno... Lluís, i amb tots aquests viatges, perquè a part... No ho expliquem perquè portem ja pràcticament 3/4 d'hora d'entrevista i no ens donarà temps a repassar tot el que volíem, però en Lluís, a part de ser el corresponsal a Anglaterra, doncs va obrir la porta que la Vanguardia cobrís tota la Commonwealth i va començar a viatjar per tot arreu. I jo em pregunto, amb tota aquesta trajectòria vital, vas tenir temps per fer vida personal? Sí. Com t'ho combinaves? Com t'ho feies, això? Perquè ho veig molt complicat. Sí, depèn una mica com un s'organitza la vida personal. M'entens? O sigui, si la vida personal és viure en un barri, estar tranquil, amb la família, 3 fills, 4 fills, evidentment això no es pot fer. Però jo no ho he fet, o sigui, no he sacrificat això per anar pel món, sinó simplement que la situació m'hi ha portat. O sigui, no, jo crec que una de les coses que passen, que li passen a una a la vida, és que fa no allò que havia escollit fer, sinó allò que la vida et porta. Que la vida et porta, o sigui, no. Jo m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé perquè no només doncs, perquè he fet molts amics i perquè he vist molta gent i perquè he establert, però m'ho he passat molt bé en el sentit de que sempre he pensat que el que tenia era un plus que m'havia sobrevingut sense que jo sabés per què. Però bueno, i llavors aprofitaves i quan anaves pel món, doncs
bueno, quan anaves pel món, doncs, home, la informació, la feina, les coses que estaves fent o que estaves informant, doncs això et dona una... és una passió, m'entens? Mm. Però, Lluís, permeta'm una pregunta una mica més personal, més íntima. Has deixat molts amors pel món? Perduts? Algun. Tothom n'hi deixa, amors perduts. Perduts o no trobats. O oblidats. Oblidats, sí, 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 sí. Però això passa a moltes persones, els hi passa, no? Sí, sí, tant. Mira, em recordes ara, vam entrevistar en aquest mateix programa, els que en seguiu ho sabeu, el Víctor Amela, i ell em deia, jo estic separat, tinc dos fills, diu, i mira, Montse, diu, jo ara la meva vida, és que és la meva feina, diu, m'ho passo tan bé amb tot el que faig, diu, que no tinc ganes ja, i el Víctor Amela és molt jove, i diu, no tinc ganes jo de tornar a tenir res a veure, diu, mai se sap a la vida, no? Però ara mateix la vida on em porta és estar concentrat a la meva feina, que és el que em fa més feliç del món. Sí. Bueno, jo diria, home, la feina és un component important, però hi ha més coses que la feina. O sigui, hi ha la dimensió, hi ha la dimensió intel·lectual, la dimensió espiritual, és a dir, o sigui, quan vas pel món, per exemple, a mi una de les coses que m'han marcat molt, quan he vist patir molta gent. Ja. Això et marca molt, no? Però tu ets un home de molta fe, Lluís. Bueno, de molta. Sí, diuen que ets un home de fe, no? Sí, bueno, sí, i això... I això en aquests moments és difícil, també, vull dir, mantenir la fe veient les coses que es veuen. Sí. Però la fe, ajuda, no? Però la fe no és en persones, ni la fe és... La fe és en... No, la fe és íntima, clar, és claríssim, és en Déu, no? Però vull dir que això... És una cosa, també m'ha entrevistat, per exemple, Carlos Fuentes, franciscà, comunicador, i ell deia, jo és que la gent no entén que jo sigui capellà, no? Diu, i és que jo, la meva vida l'omple l'alegria de les petites coses i el meu contacte permanent amb Jesús, m'explicava. I clar, això, per una persona que no ho viu així, es fa difícil d'entendre, però realment, per ell és una part molt important de la seva vida i també l'ajuda a afrontar tot el que li passa, no? Sí, home, i després la... A veure, la vida és dura, per tothom, no sé si per tu és, sí, però... Sí, per tothom. Per tothom. Aquell que em digui, si algú em diu jo sóc feliç, desconfia. Sí. Pot ser feliç estones, no? Feliç estones, i tant que sí, però la felicitat és una cosa molt que no, és molt complexa. Ara, que un pot, doncs, per exemple, en el treball, en les relacions socials, amb el contacte que tinguis amb molta gent que pensa d'una manera diferent a la teva, això és una cosa molt bonica. O sigui, a veure, jo he conegut persones que tenen una obsessió per la feina, no? I jo crec que no la tinc, aquesta obsessió. Vull entendre. El que passa és que, però m'agrada, i com m'agrada, doncs, com m'agrada viatjar, com m'agrada, doncs, passar uns dies a la muntanya. I després una cosa que a mi m'ha anat molt bé, bueno, m'ha anat molt bé, m'ha acompanyat molt, jo he llegit bastant, no diria que hi ha molta gent que ha llegit molt, però jo he llegit molt, i aquesta feina, i sobretot el ser corresponsal, els llibres que has arribat a llegir, després no te'n recordes de res, perquè em passa sempre, no? Però... T'acompanya molt en el teu pas per la vida. La lectura, per mi, i després la música, a Londres, o el teatre, jo anaves molt sovint al teatre... A veure, musicals, no? Sí, els musicals, escoltava. Una de les coses que habitualment posaves la ràdio, que era la ràdio clàssica, la ràdio 3, que en deien allà, i aquí és la Catalunya Música, o ràdio 2, de la Ràdio Nacional d'Espanya, doncs, bueno, això són elements que t'ajuden. En el sentit que, com et deia, dius, home, és que aquest ho té tot arreglat. Si tu mires qualsevol persona i t'hi aproximes, i jo sempre dic que a vegades el Xavi Bosch m'ho va agafar amb un... Sempre ho diu, el que se sabrà tot, que és una cosa que... És un llibre que ell va escriure, un gran llibre, que jo sóc un personatge d'allà amb un pseudònim que surto per allà al mig, no? També l'hem entrevistat, el Xavi Bosch. Sí, bueno, doncs el que vull dir és que
I no hi ha una, no hi ha una persona dir, no, aquest no té res, aquest no, tots tenim moltes mancances i tots tenim coses, el que jo li deia, tots tenim un titular a 5 columnes, no que ens destruiria, sinó que no ens agradaria, tots. Que és d'un delicte, no cal, no. D'una cosa de corrupció, no. Però són coses que, si el que deia... Aquelles petites vergonyes. No, sí, no, el que deia, em sembla que era el Bossuet o el Pascal, no sé quin dels dos era, l'escriptor francès, diu, vaig treure el cap en l'interior d'un home just i em vaig horroritzar, no? O sigui que, a veure, aquí no hi ha ningú que pugui anar a dir, escolti, mira, jo sóc tipus... Perquè no existeix això, no? Perquè tots portem doncs, les senyals que portem de sempre i a vegades doncs, fem coses que no estan bé, o què sé jo, doncs, si has tingut poder, en el sentit de poder Home, decidir sobre els altres... Sent director de La Vanguardia, sí, doncs, molt de poder. Dius, doncs, aleshores doncs, has fet coses que després mirades dius, bueno, això no ho vaig fer bé, no? I aquí em vaig equivocar. Lluís, no t'ho sembla, ni a mi tampoc, però portem xerrant 52 minuts. Massa, o sigui, ens queda, i mira, no hem parlat ni de la teva època de director a La Vanguardia, ja, ni de tots els teus altres llibres. És cert que m'agradaria fer un petit apunt, perquè deies dels poders, no? Tu has patit una mica aquest poder, perquè sent director de La Vanguardia, doncs vas patir com una criba política també que... Sí, això ho explico en un dels llibres. Sí, en uns dels llibres que has escrit. Sí. O sigui, que tu has sabut el que era tenir poder i patir el pes del poder. Sí, i sobretot les pressions, que no cal que siguin pressions directes, sinó que poden ser pressions col·laterals... I fins i tot autoimposades, en algun cas. No, sí, bueno, i a vegades dius, bueno, això no ho faig perquè si ho faig... Però el periodisme és això. Però jo també puc dir que el cap del temps... A veure, jo he estat com... He fet com les dents de serra, no? Que a vegades estàs a dalt, a vegades estàs a baix... Però sempre m'he trobat a gust fent el que feia, no? Perquè el poder en el periodisme és molt efímer i és menys important del que un... pensa. En realitat, a tot arreu. En tot arreu. Tots els àmbits. En tot cas, és instrumental. És un instrument que t'utilitzen, en tot cas. Sí. Però... És com una roda, no? T'utilitza. Exacte. És complicat. Bueno, però, home, el que passa és que el periodisme tenim molta responsabilitat. Sí, és veritat. No només els periodistes, sinó els que tenen mitjans, força o poder o diners per poder controlar els mitjans de comunicació, que no són unes fàbriques de guanyar diners, sinó que són unes fàbriques, diguem-ne, d'administrar influències d'alguna manera, no? I repartir-les. I generar ideologies. I generar ideologies, sí, o sigui, neutre no hi ha, la neutralitat no existeix, i en periodisme tampoc. I... I llavors, doncs, quan mires enrere i dius, home, dius, això ho hagués pogut fer d'una altra manera, o això, aquí em vaig equivocar, o aquí amb una persona un dia li has clavat una bronca i resulta que no tenia raó. Sí, però això és gairebé inevitable, això en aquesta és inevitable, feina. Però no, a veure, jo he tingut també el privilegi d'estar en una casa que té el mateix amo des de fa 140 anys. Sí, no? Això és cert. I aleshores... Això és molt estrany en el món de la comunicació. És que és molt infreqüent, no? Sí. I jo recordo quan l'any 86 Catalunya va dir que tenia 1.000 anys, no? I llavors el president Pujol deia, què és Catalunya? 1.000 anys, no? I quan diuen La Vanguardia, és que ara resulta... Mira, saps què és La Vanguardia? 140 anys. Clar, en 140 anys... Si tu has resistit aquests 140 anys, jo la comparo molt amb aquestes gavarres que baixen pel Rin, pel mig sempre, i que de tant en tant doncs deixen anar un cop d'una bocina i pum, però baixen i no s'atansen mai. I si s'atansen a la vorera, a la vora, doncs ja s'encarreguen prou de tornar a la centralitat, no? Perquè La Vanguardia, en aquest cas, si ha durat 140 anys, jo crec que una de les raons és perquè s'ha semblat bastant a el que és Catalunya. Sí, pot ser.
amb les seves... Sí. Amb, no, amb les seves... Lluís, i crec que el teu caràcter també. Allò, vaig, però vaig, no? Sí, sí, però no em paren, no m'aturen, però... Jo vull arribar al mar del nord, sí, eh? Sí. Vull dir, però... Però... Sí, sí, t'entens, per fer-se t'entens, t'hem entès tots perfectament. Lluís, per acabar, que ens queden 2 minutets. Hi ha alguna cosa que et faci por? No, home, em faci por. L'única cosa que, el que em fa por és que al final no sàpiga respondre, o sigui, que al final, vull dir, que tingui el cap clar fins al final. O sigui, el que em fa por, no por. Si no tens el cap clar, doncs no és que em faci por, però és una realitat nova, dir, sí, perds les teves facultats. I si les perds, doncs hi ha tanta gent que les ha perdut. Sí, la meva família, la meva mare va morir d'Alzheimer. Però no és por, sinó... Respecte. Respecte i dir que quan això arribi, que ho sàpiga acceptar com una cosa natural. Perquè és la vida, això. Clar, totalment. Eh? I quina cosa és la que et faltaria per fer, digues, un somni per complir? Si és que n'hi ha algun, si és que no els has complert no, tots. No, perquè jo crec que els somnis són una mica irrealitzables, no? Els somnis, sí. No. Jo crec que... Els somnis han de quedar al terreny dels somnis, sí. A l'oníric, ho deixem jo, a l'oníric i aterrem a terra. Jo crec que el que importen són els fets, no? Hi ha un periodista que va escriure el The Guardian i va ser el director del The Guardian durant molts anys, quan el The Guardian estava a Manchester, que és el que inventa, o almenys el que posa per escrit, que els fets són sagrats i les opinions són lliures, no? I avui hi ha la temptació, i a vegades hi ha la realitat, de que les opinions són sagrades i els fets són lliures, o sigui, que s'opina sobre coses, sobre fets no comprovats. I llavors es fan debats sobre coses no comprovades, no? No, els somnis, jo la veritat no he sigut massa de somnis, no? Sinó el que ha anat venint. Bueno, com aquesta embarcació que va pel riu a bon temps. Sí. Sí, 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 sí. Lluís, un plaer de veritat conversar amb Igualment, tu. Ja ho sabeu, en aquesta mirada anglesa tindreu una visió del que és Anglaterra des de la perspectiva d'en Lluís Foix, però que és una perspectiva que un cop llegit veureu que és molt acurada i que es correspon molt realment a la imatge que nosaltres en tenim, no? I també aquesta perspectiva vista des d'ara, no feta en el moment, sinó vista des de la perspectiva actual. Lluís, crec que els nostres espectadors n'hauran adonat, però en Lluís parla pausat, parla calmat, parla quiet, però parla amb una seguretat que dona confiança, i a part et mira amb aquests ulls, que tens uns ulls penetrants i a part simpatiquíssims, permetem que t'ho digui, que ha estat un plaer, de veritat, compartir aquesta hora amb tu. Moltíssimes gràcies per dedicar-nos el teu temps. Gràcies a tu, gràcies. I per molts anys. Gràcies. I a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per tornar-nos a acompanyar des d'aquest nou escenari, des de la televisió de Sabadell Vallès, però per tot Catalunya. Moltíssimes gràcies i, com us dic sempre, sigueu molt feliços. Adéu-siau.